I no us penseu que sóc dels que sempre està mirant el mòbil, Però és que acabo de rebre un missatge d'aquells que t'alegren el dia. Voleu saber què hi posa? Bé, potser us heu quedat bastant igual, oi? Us situo una mica perquè entengueu la meva emoció. Em dic David i fa més de 15 anys que munto la meva parada de productes artesans en fires de tot Catalunya. Fins fa poc havia d'anar personalment a tots els ajuntaments a demanar els permisos. I a més, havia de tenir tots els papers guardats per quan me'ls demanessin. Mireu, tinc un armari dedicat només a guardar aquesta paperassa. I això que aquest matí he fet endreça. Doncs ara, tots aquests inconvenients s'han acabat. Per això estic content. La notificació que he rebut m'informava que puc muntar la parada en una fira que es farà la setmana que ve. I potser em direu, només per això estàs tan emocionat? Doncs sí, sóc un home senzill, què voleu que us digui? Però és que vosaltres sabeu com n'és de còmode demanar els permisos a través de les seus electròniques dels ajuntaments. Per començar, no m'he de desplaçar a cap ajuntament. M'estalvio temps i gasolina. Tampoc he d'imprimir cap paper, perquè els permisos se'm descarreguen directament al mòbil. O sigui que, millor per mi i pel medi ambient. I a més, rebo una notificació quan l'Ajuntament ha resolt la meva sol·licitud. La veritat és que aquests 3 motius a mi m'alegren el dia. Si vosaltres també heu de fer algun tràmit electrònic amb el vostre ajuntament i us voleu fer la vida una mica més senzilla, rebent avisos al mòbil, a la web de Fem-ho Fàcil trobareu tota la informació que necessiteu. Visita la nova web de la Diputació de Barcelona, Fem-ho Fàcil, per resoldre els dubtes sobre tramitació electrònica amb el teu ajuntament.